Per tant, Bravo, jo crec que és un fitxatge que ja es pot donar per descomptat, i Marquinhos serà llarg. Marquinhos és l'home que vol Luis Enrique, és el central en aquests moments més ben posicionat, juntament amb Mathieu. Ja sé que Mathieu no acaba d'agradar una gran majoria d'aficionats. Compte, això és informació directa d'Esport, sí, eh? Marquinhos estan a la pole position. Mathieu és la pole position dels centrals en aquests moments. Miranda ha perdut una mica de gas. I bé, a partir d'aquí, doncs Marquinhos haurà de posar de la seva banda. Marquinhos haurà de forçar davant de la directiva del PSG per forçar la seva sortida. Aquí la jugada d'Alves és molt important. Primer s'ha de convèncer Alves que vagi al PSG. No crec que sigui difícil perquè és un club en calés. Per tant, jo crec que si hi ha un equip, un club que pot pagar la fitxa alta d'Alves, un d'ells és el PSG, per tant no hi hauria problema. Doncs això passava en el darrer programa de la ronda, però avui us hem d'explicar moltes coses, sobretot en matèria de fitxatges. Comencem un nou capítol al Punt Avui Televisió i ho fem amb l'agent FIFA Jordi Alburquerque. Molt bona nit, Jordi. Bona nit, Albert. Com sempre m'agrada, les teves americanes de colors, que estan sentant càtedra aquí, eh? I tant, i tant. No, jo sé que això, que a tu t'agraden, i per això quan vinc a la ronda sempre vinc amb una de color. Que passa que no em diu on les compra, perquè a mi m'agraden, en sèrio, m'agraden. Clar, que si no, tothom les portaria. Clar, és veritat. Gràcies, Jordi. Ens explicaràs coses en la matèria que domines, que és la de fitxatges. I tant, tenim informació. Saludar també Jordi en Jaume. Bona nit, Albert. I avui porta un informe que els agradarà molt als culers. Jo no vinc amb americana a Sala Martí, jo vinc de dol més avui, però sí que tinc un informe que crec que als madridistes els farà por veure-ho, que és la influència del Barça cap a la selecció espanyola durant els anys de triomfs. Per la qual cosa ho veurem amb convocatòries, amb esquema tàctic al dibuix de joc i fets destacables que han fet els jugadors del Barça. Avui es donaran compte que el Barça és la selecció espanyola, per mi. Molt bé, Jordi en Jaume. Saludar Eduardo de Vicente, periodista del Periódico de Catalunya. Habitualment el veureu a programes de cinema. Avui en parlarem d'un cicle que estan organitzant a l'Aribau. Però tu vas començar com a redactor d'esports. Exacte, jo vaig començar a Ràdio Espanya, cadena catalana, amb José Luis Fernández Trabajo, con la verdad por delante. Van ser les meves primeres passes al món de la comunicació. Això pot donar fe al mestre i professor José Luis. En el año 77 estaba yo con José Luis Fernández Trabajo en Radio España. Hacíamos deportes al mediodía y luego por la tarde. Ahí está. ¡Qué grande era! Entonces yo empezaba y vamos, iba a Europa, al Hospitalet, a los clubs petitós. Molt bé. Jo anava al Sabadell, al Terrassa, coses d'aquestes, també, clar. Diego Martínez, un altre agent FIFA argentí, que ens parlarà de moltíssimes coses en matèria de fitxatges de Mascherano, de Messi, de Rojo, que sona també pel Barça. Gràcies, Diego, per estar amb nosaltres. Buenas noches, gracias. I també gràcies a Javier Pérez Mojica, el mourinista de la taula. Mira, ves per on, encara Mourinho li farà un favor al Barça i fitxarà Cesc Fàbregas. Sí, un jugador, per cert, pel qual tinc devoció, no he tingut mai ocasió de manifestar-ho en aquest programa, però m'agrada moltíssim, té cabuda amb moltes disposicions tàctiques. No és així amb el Barça, on crec que se l'hem tractat durant les seves dues etapes, però bé. I sobre el que deia el senyor en Jaume, que portava un informe de la selecció espanyola. Ja li fa por, no ho veig? Després el veuré. Però a mi no em calen informes. Jo, després de veure la llista del passat dissabte, senyor Lesant, dic i confirmo que jo ja no segueixo aquesta selecció, que jo soc de Portugal, s'escau també d'altres equips que facin un bon Mundial, però a mi, gent que porta a Mata, a Albiol i encara a Villa i alguns jugadors que ja estan més a prop de la jubilació que del joc actiu, i deixa fora a gent com Arbeloa per motius extraesportius. O a Carvajal, no? O a Carvajal, per motius que desentenc. L'exemple que exposa és Arbeloa i Carvajal, serien? No. Que han dit que era el millor lateral dret. Ho va ser de la Bundesliga, però aquest any vostè creu que ho ha sigut? Que no tenen cabuda a la selecció espanyola. Però, senyor, a part, Javi, White del Bosque, avui o ahir, val més un vestuari sa que no 100 anys de tàctica. I com que veu que hi havia jugadors que no portaven que el vestuari fos sa, Arbeloa deu ser un d'aquests, doncs ha fet la llista que ha fet. Ara parlarem de tot plegat, però us he de recordar que aquest és un programa patrocinat per FIAC Assegurances, 902-110-120 per assegurar la vostra salut, per assegurar el vostre cotxe, la vostra llar, per anar tranquils per la vida, per disposar amb la targeta de MediFIAC de 350 centres de totes les especialitats mèdiques i ara que s'apropen les vacances, de tenir cobertura a tot arreu, fins i tot als Estats Units. 902-110-120. I l'única manera de poder veure absolutament tots els partits del Mundial és tenir Gol Mundial, estem d'acord? A més, es pot veure per internet. T'ofereix Gol Mundial 38 partits en exclusiva. I tu diràs, i aquí a la ronda m'ho regalen? No, us ho regala Sportium. És molt senzill el que us he d'explicar. Entreu a sportium.es i a la casella Codi Promocional escriviu la ronda
tot juny en majúscules. Esporting.es, casella de codi promocional, la ronda tot juny en majúscules. Què passa a partir d'aquí? Que us regalen un bonus de 200 euros, o el que és el mateix, us doblen les 4 primeres apostes. Teniu 4 oportunitats de fallar cada aposta de 50 euros. Edu, t'apostes 50 euros el que vulguis, un partit del Mundial, el que tu vulguis. Que encertes, t'emportes la pasta, que no encertes, et tornen els 50 euros. Per tant, podries fallar 4 vegades. Això ja ho tens. Només entren a Esporting.es i a la casella codi promocional escrivint la ronda tot junt i amb majúscules. I si fas una aposta de 20 euros, primera aposta que facis de 20 euros amb una quota de 2 o més, t'emportes de regal, atenció, gol mundial. Mira que bé. A partir d'aquí, quan hagis fet l'aposta, t'enviaran un codi, tu l'introdueixes al teu ordinador i podràs veure gol mundial, tots els partits del Mundial i 38 d'ells en exclusiva, sense cap permanència. Quan acabi el Mundial, si vols segueixes, si no, no tens per què seguir. Això t'ho regalarà també Esportium. Recordeu, per poder-ho aconseguir, heu d'entrar a esportium.es i a la casella codi promocional escriure la ronda, tot junt i amb majúscules. I quan feu la primera aposta de 20 euros o més amb una quota de 2, et regalen gol mundial. T'arribarà un codi i podràs veure tots els partits del Mundial, fins i tot aquests 38 en exclusiva. Com us deia, ara veurem l'informe que ha preparat Jordi Enjaume sobre la influència del Barça a la selecció espanyola, però us podem confirmar, José Luis Carazo, que Jeremy Mathieu serà el primer jugador de camp que fitxarà el Futbol Club Barcelona. És així? Sí, senyor. Yo creo que incluso en las próximas horas... S'anunciaria, eh? S'anunciaria, sí. Yo particularmente... ¿Ilusionante, Matías? No, eso te iba a decir. Yo particularmente, hasta ahora mismo, no estoy muy ilusionado. Yo creo que este Barça lo que necesita es mejorar su plantilla, no igualarla. Matías, yo creo que teniendo a Bartra, no me dice este señor que le podría haber fichado. Ya sé que el año pasado le quería también. Pues haberlo fichado la temporada pasada hubiera costado más barato que los 10 millones que se van a pagar. I sobretot tindria un any menys, no, Jordi? I un any menys. Jo, tu que ets un gran expert, com és Matié? Pot jugar, diuen, de lateral i de central? No, però ell no quiere jugar de lateral. No? Además, ell, creo, no sé si és verdad. Tuvo un problema por eso. Tiene problemas musculares bastantes. És que jo, al final, amb el tema aquest de Matié, estem fent invents. És un lateral a l'esquerra, que havia estat sempre lateral a l'esquerra, i que des de fa un any juga de central a l'esquerra, que és un bon jugador. Ara, un jugador per nivell Barça i per encapçalar una defensa, jo crec que s'han de buscar altres perfils. És un jugador que... Jo deia, il·lusionant, Matié, de moment sembla que no gaire. És que al final és una cosa de mercat. És a dir, què vols, anar a fer invents com Chigrinskis o Sons o Matié, o anar a fitxar una cosa que és contrastada per mi i en futur com és la Port? Per Jordi, la previsió... Anem a buscar el que és bo, que necessitem un projecte diferent. Per exemple, un jugador... Perdona, Jordi, però un jugador que parlàvem la setmana passada, perquè el coneix molt bé, Diego, és Rojo, el central de la selecció argentina, titular amb la selecció argentina, que ens deies que per 20 milions d'euros el tens aquí. 24 anys, zurdo, tanto como central como lateral. Ens explicaves que és boníssim. Polivalente, un bon jugador. No, és el titular, este con la selecció, ja hace años. Sí, sí. Con 24 anys, un central con una posición... I per què no porten aquest? Bueno, nada, traen a Matiu, para que trabaje con Puyol, tal vez, no sé. No ho sé. O como central viene. No ho sé, de moment Matié, un jugador gens il·lusionant, i l'altre que vindrà, Edu de Vicente, és Marquinhos, que me corrija el profesor, però Marquinhos és el otro central que va venir. No, es otro que no entenderé jamás este fichaje, y no lo entenderé porque son 25 millones más Dani Alves, que yo creo que valorando a Dani Alves, entre 10 y 15 millones sí que lo vale, ¿no? O sea, que es un jugador que vamos a pagar 40, 25, 35, 40 millones de euros. I a part s'ha recordat que és un jugador... Ha sido suplente en el PSG. No va al Mundial. Lo que pasa es que yo creo que quiere marcar... Aquí te lo digo, no va al Mundial. No ha ido. Está en la sub-21. Este jugador, yo creo que lo que pretende este jugador del Barça es matar dos pájaros de un tiro. Buscar, traer a un central del equipo hermano, Qatar, con Qatar, Qatar ida y Qatar vuelta. Y además, llevar a Dani Alves, que es el hombre que yo creo que no está muy bien que siga en el Barça porque lleva por el mal camino a Neymar. Esa es la realidad. Pero aún así todo, yo preferiría traspasar
a Dani Alves aquí, al Paris Saint-Germain i no traer a Marquinhos. Però a veure, recordem que Dani Alves, jo crec que és el moment per vendre'l perquè li queda un any de contracte. Si vols fer caixa, si ens donen 10 milions ja és una bona operació. Escucha, un jugador que li queda un any de contracte. Sí, però el que diu Carazo és que no entres amb aquest, bascanvi. Però jo prefiero el dinero. Sí, sí, però és que al final aquí, jo crec que el Barça, el que està tenint és un problema també, i ho parlàvem les setmanes aquí, de credibilitat de cara al mercat futbolístic. I aquí hi ha diferents entorns. Aquí va arribar Luis Enrique. Luis Enrique diu, jo vull aquests jugadors. Zubizarreta, bons jugadors diferents a Luis Enrique. La junta directiva vol uns altres. I aquí hi ha un enrenou que s'estan tocant moltes peces i estem a la casa. El que passa és que la previsió és nefasta, perquè realment estàs fitxant Matías, que és un jugador que han volgut dir que és polivalent. Realment és tot el contrari. Quan els centrals tenen una edat ja gran, no els posen a laterals. És tot el contrari. Inclús els laterals moltes vegades s'han reubicat com a centrals quan tenen certa edat. Però al revés no, clar. Clar, al revés no. I no pots fitxar el que és després un central com Marquinhos, traient la possibilitat de tenir un lateral, bueno, un carrilero, com es diu habitualment, que et pujarà a la banda com Dani Alves. El Barça, el que juga al seu sistema més que res, és que els laterals pugin i puguin servir pilota. Però es fitxarà un... Això ja ho treus. Cuadrado està mig emparaulat. Sí, però Jordi, no sé si és Cuadrado, eh? Però és que Cuadrado no és lateral. Cuadrado és un extrem que pot jugar a lateral. També passa... És veritat que Cuadrado, des que surt des de Nacional, des de Colòmbia, sempre ha jugat d'extrem i s'ha anat reconvertint. I alguns partits els ha jugat a lateral. Però ell és extrem. Porta jugant quasi tota la temporada d'extrem. També ha jugat partits a lateral. Però recordem que Dani Alves, quan surt de Brasil, de segona, de Bahia, també d'extrem dret i s'han reconvertint. Jo crec que el Barça sí que busca un carriler per adaptar-lo a lateral. I el Barça necessita un jugador que reconegui que arribi, que no estigui. Jordi Alba, al final, a la selecció espanyola feia més feina ofensiva que defensiva. Recordem-nos l'Eurocopa del 2012. Al final eren ajudes a l'atac. Jo crec que és el que necessita el Barça, perquè, i sempre ho ha dit Guardiola, que Guardiola, parlant del lateral dret que ha de tenir el Barça, carriler, si Dani Alves el ficaves ja d'extrem, és quan no es sorprenia, perquè ja estava allà. Quan, en canvi, ell arribava i anava a l'espai, és quan... I jo crec que el Barça, en Cuadrado, busca això. És doble en posició, doble en posició. A veure, jo us dic una cosa, Cuadrado és molt bo. A mi Cuadrado... Cuadrado és la millor versió de Dani Alves. És molt bueno. O sigui, com a lateral és... És molt bueno. Jo l'he vist bastant aquest any. Un ida i vuelta impressionant. Cuadrado sí que és molt bo. Cuadrado és molt bo. El que passa és que és molt ofensiu. Sí, sí, bueno, però Dani Alves, quan començó, era molt ofensiu. Quiero aclarar que yo el viernes hablé con el representante de Dani Alves, como sabéis, es la exmujer... El exmujer, sí. De Dani, sí. Y me dijo que actualmente el Barça no le había dicho nada, nada de si iba a seguir o si iba a marchar. Eso es verdad, eso es verdad, sí, sí, es así. Si Dani no sabe res. También me dijo que ni el Paris Saint-Germain había llamado a su representante ni al jugador. Y que el jugador estaba convencido que seguía una temporada más. Que como bien dices tú... Es la que le queda. 7 millones libres de impuestos, 7 millones libres de impuestos... Que si se va al Paris Saint-Germain, ya sé que el Paris Saint-Germain, el jeque de Qatar, tiene mucho dinero. Pero estará pidiendo lo que no está en los escritos. Es decir, tres temporadas y más de los 7 millones que está ganando aquí. Probablement serà el seu últim gran contracte de la carrera. És a dir, si ell va al Paris Saint-Germain o a qualsevol altre equip, serà per guanyar diners. Jo tinc la sensació, escoltant tot el que es diu a aquesta taula i sense tenir aquesta component sentimental i barcelonista que tenen vostès, és a dir, sent una mica més objectiu, si m'ho permeten, que el Barça no té opció d'escollir, sinó que fitxa una mica buscant les caramboles. David Luiz no va poder ser perquè va al Paris Saint-Germain. Aleshores, qui queda? Queda Marquinhos perquè és el que el Paris Saint-Germain s'ha de treure. Eso no es lo triste. Eso no es lo triste. Rami no puede ser, Rami no puede ser, porque sembra que el Milan finalmente hará efectiva esta cláusula y se quedará. Y queda. Eso no es lo triste. Lo triste es que hay un señor llamado Andoni Zubizarreta que lleva 3 años buscando un central y todavía no lo tiene. Eso es lo triste. Que este club no lo tenga ya fichado desde hace 3 años. Y ya lo tendría que tener apalabrado y ya lo tendría que tener ya el día 1 de julio. ¿Qué dijo el mestre Eduardo de Vicente? Es que a mí me sembra que todo es como una improvisación. És a dir, l'ideal, sabent que el Valdés anava aquest any, era que hi hagués ja el porter aquest any. És a dir, el Ter Stegen, o qui fos, o Bravo, o qui fos... Però el Ter Stegen sí que tenien lligat, eh? Sí, tenien... Vale, doncs el segon porter que l'haguéssim portat ja aquest any, perquè tinguéssim algun rodat. I amb el central, és que és el que diu Carazo. Matié t'agrada, Edu? No. Marquinhos? Aviam, Matié té 31 anys, no? Sí. Amb menys estem ja gairebé jubilant jugadors. Perquè hem de fitxar un jugador de 31 anys. Marquinhos. Bueno, veurem. Marquinhos encara. Home, en Marquinhos encara. És joven, però ja te digo, en el Paris Saint-Germain no jugava, era suplente. Quin és el criteri? Si finalment diu, val, Marquinhos és un jugador bo, no ho posa en dubte. No, és bon jugador, eh? El poc que l'he pogut veure demostra que és un jugador bo, a més és internacional. Però per què no l'ha fitxat de la Roma? Ho dic amb dos segons. Però llavors, quin és el projecte o quina és la iniciativa de la direcció esportiva del Barça? Ells volien anar a un jugador que tenia 31 anys, que es deia Thiago Silva, que era el capità de la selecció brasilera, i d'això passen
a un altre brasiler que en té només 21, que ni tan sols va convocat amb la selecció brasilera. És a dir, no és el mateix perfil de jugador. Jo crec que aquí a vostès els estan venent la moto i compren qualsevol nom que surt. Hem de fer tancar, Jordi, Mújica. A les convocacions hem de fer tancar. No ens compren la moto. Jo diré què passa. El que està passant a Can Barça és que hi ha una falta de lideratge total a l'hora de fitxatges, perquè s'estan fent moltes voltes i no hi ha una persona aquí líder que lideri tota aquesta aposta. I s'estan donant, per exemple, el tema de l'aport, a mi que algú ho expliqui, el tema de l'aport està pràcticament tancat amb l'Atleti de Bilbao i amb el jugador, pagant la clàusula. No sé què ha passat al final. Al final l'aport no ve, sembla. Sembla que, i això que algú ho expliqui, es fitxa Marquinhos, que Marquinhos és un jugador que, com ho ha dit Carazo, és suplent aquest any al PSG. Ostres, i després Mathieu. I jo crec que... Voleu dir que l'aport al final no serà el que vingui? I s'està desviant la tensió? Jo creo que igual que s'està jugando, com el president dijo, Cés no se va, se queda y se irá al Chelsea. Alexis no se moverá del Barça, también lo dijo. Alexis se va. Yo creo que están buscando, porque claro, se ve que si tú quieres vender un caballo, lo que no tienes que decir que te acojo, ¿no? Tienes que decir que... Y yo creo que esa es, un buen que ejemplo, esa, que esa, que esa es la táctica que está haciendo actualmente el Barça. Pero con lo de Marquinhos sí que hemos de ver una, bueno, hem de veure una cosa. Sempre diem que volem jugadors en projecció. Quan va vindre Piqué aquí, amb el Manchester no havia jugat gens. Víctor Valdés, por lo de las convocatorias que dice Mojica, no era convocado con España hasta hace bien poco y realmente es un porterazo. Per lo cual hem de fer cas que el seleccionador absolut estigui amb el poder de la raó o poden haver jugadors en projecció que puguin acabar donant rendiment i que siguin estil Barça, que potser és el que han mirat en Marquinhos, que és un jugador d'estil Barça. Aquí hem donat la notícia. Si no canvien les coses, en les properes hores s'anunciarà que un dels fitxatges és Mathieu. Però clar, de moment, Mathieu, Ter Stegen, i l'altre que s'anunciarà en les properes hores és Bravo. Aleshores, clar, estàs parlant d'una gran revolució i la gent està esperant noms, la gent està esperant Vidals, Pogbas, Royce... Cuadrado, Agüero. Cuadrados, Agüero. No hemos contrastat. Jo crec que Agüero vindrà. Jo crec que Agüero vindrà. Yo pienso lo mismo. Yo creo que Agüero... Yo pienso lo mismo. A veure, perquè aquí Diego també té informació. Kun Agüero sí il·lusiona, aquí estan les enquestes d'Esport i Mundo Deportivo, és el jugador que més il·lusiona al barcelonisme, fins i tot més que Marco Royce, i mira que a mi Royce m'agrada molt, però el Kun Agüero, diu Jordi del Bucre, que creu que vindrà, i jo veig que és difícil, perquè clar, qui està allà? Soriano? Xiqui. Sí, però l'aposta número 1 del Barça és el Kun. El que vol és el Kun. És el que vol Luis Enrique. I el que vol Messi. L'aposta número 1 és Coque. Bueno, jo digo la delantera, el que quieren es Kun. Coque és el fitxaje en el centro del campo vital. El 9 puede esperar, según tengo mis noticias. El 9 puede esperar. Bueno, pero el Kun no va de 9. ¿Eh? No, digo 9. Falso 9 o jugando por banda, como veis. Sí, es verdad que con el sistema táctico del Barça, el que es extremo cae al centro muchas veces, por lo cual son posiciones intercambiables. De todas maneras, el Kun Agüero, yo vuelvo a decir, con este sistema que quiere emplear el Barça, tiene que tener jugadores en el centro del campo de músculo. Ya no puede tener al Iniesta, ni al Xavi, ni al Cés. Tiene que tener músculo, porque si no, ¿quién va a bajar? Pero si Mascherano se va a quedar para jugar en el mediocampo. Mascherano ya veremos a ver cuántos partidos juega. Sí, pero ¿qué haces? ¿Juegas con doble pivote? Es mejor que juegue 20 que no juegue 64. Luis Enrique no creo que juegue con doble pivote Busquets y Mascherano. Luis Enrique, la mitja del camp la canviarà, tinc-la per segur, perquè el Barça que hi va trobar no va ser el Barça que hi ha ara. El Barça que trobava i que hi havia. Us dic una cosa, i jo soc molt fan de Sergio Busquets. Molt fan de Sergio Busquets. Mascherano té un perfil molt semblant a Arturo Vidal. Estàs parlant de Vidal quan tens a Mascherano, coi, que és igual o millor. Mascherano, jugant al mig del camp, és un tio que té un gran desplaçament de pilota, que és pel que se'l va fitxar, és un tio que mossega, que heu vist com treballa jugant a posicions que no són les seves, i Mascherano no es mereix sortir del Barça. No nos olvidemos que la mejor época fue él con Xavi Alonso, que él con Busquets puede jugar tranquilamente. Yo no lo veo. Tenía un pensamiento al final de temporada de marcharse. Mascherano. Porque estaba pensando que no estaba capacitado para jugar los 60 partidos. Es más un sentimiento, está perfecto físicamente. Lo tenía hecho con el Nápoles con Benítez. Yo creo que... O sea, no. Iba a jugar en el medio campo con Benítez. Mascherano yo quiero que se quede porque además tiene carácter, tiene raza, tiene todo. Y es un líder en el vestuario. Yo creo que Luis Enrique lo quiere además para nombrarlo capitán. Fíjate bien. Pero el nou rol al centro del campo tendrá un desgast físico muy grande. Pero no para jugar siempre. No creo que cambia el rol, ¿eh? Cuando comentaba sobre el liderazgo... Perdón. Cuando comentaba sobre el liderazgo, yo creo que su Bizarreta tiene su idea, que Luis Enrique tiene otra, que Puyol tiene otra y que Messi tiene otra. Ahí tendrá que imponerse Luis Enrique, ¿no?
Pero a ver una cosa, yo parando al tema. Yo creo que no, ese es el problema hoy en el Barça. Yo todavía no, porque hasta septiembre no empieza a trabajar. Bueno, pero no importa, pero que se debe estar comentando. Parando al tema del mig del camp, si veiem jugant a Busquets i Mascherano, que jo no ho veig, recordem que al mig del camp ja tenim a Xavi, tenim a Iniesta, Cesc, que marxarà, però també tenim a Rafinha, que Rafinha serà un jugador importantíssim, que Rafinha el vol com a jugador titular. Jordi, escolta un moment, pensa com a Luis Enrique. Pensa com a Luis Enrique. Pensa com a Luis Enrique. Un tio que li agraden els jugadors que lluiten, que treballen, que es deixen la sang i el fetge a la gespa. Mascherano és la representació perfecta de futbolista que li agrada a Luis Enrique. I qui jugues en doble pivot? No, si Rafinha juega... Escolta, que no es despisti Busquets. Que no es despisti Busquets. Que no es despisti Busquets. Que no jugui de titular, que si Rafinha juega, que Busquets no juega más. Por eso digo... Per això, per què estem donant per sentat que Busquets va jugar de titular i Mascherano de suplente? Jo no ho tinc clar. És que amb Luis Enrique la cosa canvia. És que Luis Enrique exigeix molt més. Una altra temporada com aquesta i Mascherano li menja la tostada a Busquets. Bé, jugo el que vulguis. Però, Albert, jo crec que hi haurà dos volants que seran atacants, que un serà Rafinha, perquè jo crec que viene aquí a complir, a ser titular. Rafinha és titular, segur. I un pivot defensiu que serà Mascherano o Sergio Busquets. L'altra posició, entre Iniesta, Cesc es queda i Xavi. Cesc marxarà. Jo vaig dir-ho que era setmana passada a la ronda, que Cesc marxava segur, perquè o marxa Cesc o marxa Xavi, un dels dos. Xavi es queda, Xavi es queda. I després, el que vol recuperar Luis Enrique és sobretot el joc que el Barça funcionava abans, és a dir, recuperar el joc per dins i per fora. El Barça ara només jugava per dins, només tothom la volia al peu. Quan tu recuperes aquest joc per fora, trencant l'espai, que el Barça no està jugant, llavors necessites aquest tipus de jugador diferent. Per això es vol apostar per jugadors que tant et juguin per dins com per fora. I el Barça vol fitxar per d'això un extrem. Perdona, Diego ens donava la informació parlant de Mascherano, aquí tenim representació de molts angles, ens deia, Mascherano vol jugar al mig del camp. I si Mascherano li han promès, com li han dit, que Luis Enrique, al vol pel mig del camp, ha dit, perfecte, llavors em quedo. Aquesta és la realitat. Por más que no lo crea él, Mascherano peleando el puesto con Busquets, se lo gana. Sí, sí. Le apuesto lo que quieras, se lo gana, con 30 años, que dicen que es viejo, ya 30 años. Diego, pensando en Luis Enrique. No, no, y ya un altre argument. Pensando en Luis Enrique. Pensando en lo que le gusta a Luis Enrique. No has dicho, estilo Barça. He dicho mayor. Però sí, senyor Carazo. A més, hi ha un altre argument que dona la raó del senyor Lesan. Fins ara, el rumor més potent era que Mascherano anava al Nàpoles. Per què? Perquè allà l'entrenador és Benítez, que va ser qui el va fer triomfar, com deia abans Diego, juntament amb Xavi Alonso, fent aquell doble pivot del mític Liverpool al centre del camp. Aleshores, Mascherano entenia que aquest era un bon projecte per ell perquè podia retornar a la seva posició natural, que era la del centre del camp, i on es va guanyar aquest sobrenom del jefecito. Aleshores, l'única opció que es quedi el Barça és el que diu el senyor Lesan, que algú hagi agafat a Mascherano i li hagi promès. Escolta'm, tu a partir de la propera temporada seràs jugador de mig camp com ho eres originalment. I el que ha dit Carazo, i probablement sigui el capità del Barça. És que Mascherano és probablement el nou capità del Barça la temporada vinent. Que ara ens falten. Recordem que ha marxat Valdés i que ha marxat Puyol. És a dir, que a part de... Com a mínim segon capità, ja us ho dic ara, que Mascherano serà segon capità com a mínim del Futbol Club Barcelona. I a més, Edu, perquè ho ha dit Luis Enrique, el capità no només és el que va a dir a quin camp jugues, ha de ser un portaveu de la plantilla, i Mascherano sempre està donant la cara, és un tio que quan hi ha problemes el que parla sempre és ell. Parla molt bé, sempre que parla als mitjans, sempre ho defensa tot, i fins i tot diu, avui l'he pifiat, i això és molt d'anar. Es deixa l'ànima, i aquí al Camp Nou ens agraden aquests jugadors que ho donen tot. Mascherano és un mes del Barça. I a part és un jugador que durant l'any ha denunciat i s'ha queixat d'algun comportament d'alguns jugadors, perquè és això, ell és un jugador que sempre ho dona tot, i és un líder del vestuari, i creu que hi ha jugadors en aquest any que han faltat el respecte als companys, i Mascherano ho ha dit, i per això Mascherano volia marxar, perquè veia que hi havia coses aquí que no estaven tan bé. I tornem, perquè l'agent FIFA Jordi Alburquer que ens ha dit, jo crec que ve el Kun Agüero. Per tant, alguna informació de Manegas, també. Jo la informació que tinc és que el Barça està negociant tant amb el City com amb el representant des de fa temps, i que vol el Kun Agüero. El pare del Kun què va dir? Per començar... Seria molt feliç d'ir al Barça. Per començar, aquesta directiva necessita un fitxatge de renom. El necessita. Necessita un fitxatge de renom. Segon, el Kun Agüero és el que vol Joan Enrique i el que vol Messi. I després, si volem seguir amb aquest sistema d'ADN Barça amb un nou associatiu, el que més sembla al Barça és o Kun Agüero o Luis Suárez. Però Luis Suárez s'anirà per 80-90 milions i el que té més números és que sigui Kun Agüero. A quin equip? Digui-ho, al Burger King. Real Madrid. A l'equip que té el Bankia a la seva disposició. De totes maneres, hay que fichar, però jo diria la frase típica del metro antes de entrar de Gensal. Porque aquí, fíjate, tengo la lista de 20 jugadores, de los jugadores que hay en el Barça actualmente. Dani Alves, Montoya, Mascherano, Piqué, Bartra, Alba, Adriano, Iniesta, Sergi Roberto, Xavi, Sergio Busquets, Cesc, Neymar, Messi, Alexis, Deulofeu, Rafinha, Masip, Ter Stegen, Bravo, Son, Pedro, Tello,
Dos Santos, Cuenca y Afelai. Y Bojan Krikić. O sea, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Madre mía. Pero 27. Se van, el tema Bojan, te voy a preguntar a ti. 27, tema... 27. Ya sé que Bojan no va a estar, no va a seguir. No, se ya sé que Cuenca no va a seguir. Se van 10. Ya sé que Afelai no va a seguir, 3. Y que Dos Santos no va a seguir. 20, o sea, quitamos de 27, sí. Quitamos 4. Hay que sacar más todavía. Quedan 23. Hay que sacar más. Quedan 23 en casa. Habrá que sacar a Saúl. Habrá que sacar a Pedro. Habrá que sacar a Tello. Sí. Habrá que sacar a Dani Alves. Habrá que sacar a Cés. Habrá que sacar a Xavi. Claro. Y bueno, Alexis. Pero se tendrá que ir, ¿no? Es que estamos hablando de fichajes, pero aquí hasta ahora nadie se ha marchado. Y Carazo al conocer Luis Enrique, a Bojan no puede ser que hay que tapado, saber vender, además. Porque vender, el único que sabe vender en la Liga Española es el Real Madrid. Cuando llegó ahí, 40 millones. A Fellaini, no sé si cuántos fueron. Digo, Perlotín, ¿cuántos fueron? Porque los panfletos cuentan películas Disney. No, esa es la realidad. Esa es la realidad. ¿Tanto? Y aquí, ¿qué hemos hecho con los jugadores? Pero aquí, Villa, 2.1... millones de euros. Que se va ahora a Nueva York y a la pandemia. Yo creo que això ha sigut un mal endèmic de la història. El Rivaldo, ¿os acordáis de Rivaldo? 800 millones le tuvimos que pagar al Rivaldo para que se fuera al año siguiente porque se quedó un año más. O Ibra, o Ronaldinho. Un moment, per no barrejar tants temes. Kun Agüero, que sé que hi ha molts rondaires que m'escriuen cada dia. Volem el Kun, volem el Kun, volem el Kun. Luis, cada dia m'escriu. I jo li dic, Luis, jo t'explico el que sé. Que Luis Enrique sí el vol, el Kun Agüero. El que no sé del cert és com estan les negociacions. Carazo, que és el mestre i el professor i el que sempre la clava, què pensa? Que al final vindrà el Kun? Ens podem il·lusionar o no? Si viene alguien, viene Luis Suárez. ¿Luis Suárez, el Barça? No es para el Barça, menos que Kun, no es para el Barça. No, es que escúchame. Yo te digo que el Barça lo ha visto ya con el padre del Kun. Que busca un 9-9. Sí. No busca un jugador que vaya por banda, busca un 9 para el plan B. Carazo, plan eso sería B. Una bomba. No, poner un 9 que dificulta tácticamente lo de Messi y encima quitarle ego. Porque yo creo que el Kun. Yo creo que el Kun es menja, ¿eh? Es a nivel mediático, en un año es menja Messi, ¿eh? Y eso Messi no lo soportaría, ¿eh? ¿Cómo que no? ¿Por qué? Es que estamos todos hablando de Messi. Pero porque piensa que será una segunda fase. Messi es el que manda, Messi es el que decide, Messi es el que. No. Con Tata Martino, fíjate si le sentó en el banquillo. Con Tito Vilanova, fíjate si le sentó en el banquillo. ¿Qué pasa? ¿Que con el Luis Enrique pase lo contrario? Claro, yo creo que sí. Hablando se entiende la gente. La prueba de que Messi no mana, amb el tema de fitxatges, la prova que Messi no mana és que Cesc Fàbregas, ja que estem parlant de sortides, és el primer jugador que sortirà del Barça. Que quiere que se quede. I Messi és el millor amic de Cesc. I les dones són les millors amigues. Però ja us garanteixo que Cesc Fàbregas no segueix al Barça. I a hores d'ara, s'ha parlat del City, s'ha parlat de l'Arsenal, s'ha parlat del Manchester, a hores d'ara, l'equip que està disposat a pagar més de 40 milions d'euros per Cesc Fàbregas i el que està a la pole position és... el Chelsea de Mourinho. I sap què significaria això, senyor Lesant? Que Mourinho al final li acaba fent un favor al Barça. Explica-ho, això. Va ser Guardiola qui fa retornar aquí a Cesc Fàbregas. No. Qui fa un negoci absurd. ¿Sabe quién fichó a Cesc? Un contracte de 3 anys. ¿Sabe quién fichó a Cesc? No fue Guardiola, fue Tito Vilanova. Por si no lo sabes, se lo digo. Sí, però Guardiola el va demanar, no? No. És igual, senyor Carazo. El fichaje de Cesc fue Tito Vilanova. Que le convenció a Guardiola para traerlo. Guardiola quería a Villa. Guardiola quería a Villa. Digui'm o no. No lo fichó. Què té que veure aquest Fàbregas amb Villa? Però és fitxatge de Guardiola. I Guardiola voldria un porter i el reforç també. Era un tàndem, era un tàndem. Però Guardiola, Cesc Fàbregas, era un jugador imprescindible. On vol anar a parar? Quina és la seva teoria? No se'l podien treure de sobre. Li van intentar emplomar el pobre senyor Van Gaal, que encara no havia arribat al Manchester United. Arriba i diuen, mira, diu la gent que vol vostè comprar Cesc Fàbregas per 50 milions d'euros. El tio es va posar les mans al cap. I al final serà Mourinho, perquè Guardiola, qui s'emporta d'aquí és a Thiago Alcántara, no volen portar-se alguns dels rosengos que ell va col·locar, serà Mourinho qui hagi de treure a Cesc Fàbregas del Barça per donar una mica de caixa. I ja li farà falta, el senyor... Però ja us adverteixo que 50 milions d'euros no es pagarà, tampoc, senyor Lesant. 50 milions no els va voler pagar Van Gaal i no els voldrà pagar Mourinho. Però aquí sortirà guanyant Mourinho, perquè aquí té el centre del camp. Lampard, que ja té 40 anys, gent amb muscle, de cap gent amb fantasia. No té ningú, Mourinho. Mourinho sempre té gent amb muscle i amb sacrifici. Aquest any hi haurà un èxode de jugadors de 30 o 30 i pocs anys als Estats Units. Ja hem vist, ho comentava abans, amb el cas de Villa, el senyor de Vicente, Lampard és el mateix cas. Us oblideu amb el tema... Ell marxa a jugar a Nova York. I per això Mourinho vol un recanvi per a aquella posició. Amb el tema de Cesc, us oblideu d'un component molt important per ell, que és el tema de la dona. La dona li ha dit que un any més amb aquesta situació, que ja vol marxar. I ha dit a Londres, la dona.
La dona de Sis li ha dit, ei, a Manchester no, a Londres. No, no, i l'ha dit a Milan. I la dona li ha dit que se'n vol a Londres. És la dona. I si no a Milan, perquè qui tira molt, Milan o Londres, perquè són les capitals. I la dona vol marxar. No, però que és veritat, la dona el que li ha dit és que a Manchester, aquesta ciutat, no vol anar. Ha dit a Londres. I a Londres pot anar o a l'Arsenal, que és veritat que Arsène Wenger el vol recuperar, però el volen recuperar per 25 milions. O al Chelsea de Mourinho, que és qui realment posa 40 milions d'euros. Però no ha mirat pel marit, perquè realment el joc del Manchester és molt millor per al Cesc que no pel del Chelsea. Jo no el veig enquadrat. Un mig del camp on es distribueixi la pilota o tingui com a malar-se'n el sortir de pilota i sigui un mitjà punta, és que amb el Chelsea jo no trobo. Sí, però Mourinho té molt poder de persuasió. Jo estic segur, senyor Mojica, vostè coneix més a Mourinho que jo, que Cesc ja ha parlat amb Mou. I, evidentment, entraria dintre un jugador del seu perfil dintre del projecte que vol fer Mourinho de cara l'any vinent. Vaig parlar l'any passat, la setmana passada ja, d'aquests quatre jugadors de l'Atlético de Madrid, que eren, a més de Courtois, que ja pertany al Chelsea, Thiago, que funcionaria per jugar algunes segones parts i per a partits importants, com ha fet aquest any l'Atlético de Madrid. Diego Costa va a l'Atlético. Com a mig centre de contenció, Diego Costa, evidentment, com a punta de referència, i també Felipe Luis, que seria un lateral que li interessa molt a Mourinho. Per tant, jo crec que Cesc Fàbregas entraria també en aquest nou projecte. Doncs a hores d'ara, ja us ho dic, la notícia és que Cesc està fora del Barça i que probablement anirà al Chelsea. I portaria a Londres, Cesc. Deixeu-me que us parli de Fosprint Sport, perquè necessitarem jugadors amb Fosprint. Tots els que vinguin seran segur algun cop jugador Fosprint. I vosaltres podeu fer el mateix. Ara arriba l'estiu, alguns jugaran a pàdel, altres a tenis, altres partidets a futbol 7. Mitja hora abans de practicar l'esport que sigui, us preneu una ampolleta de Fosprint Sport, ginseng, gelé real, propòlio, vitamines, tota mena d'aminoàcids, i superareu fàcilment el rival. Fosprint Sport, de sort i natural, de venda a arbolaris i botigues especialitzades. Encara un altre consell, i veureu què és el que diuen a la caverna. Si aneu al banc a demanar un préstec i el banc us diu que no, Dinero Crèdit us dirà sí, sempre i quan tingueu un immoble com a garantia i pas préstecs superiors a 10.000 euros, Dinero Crèdit sempre us dirà que sí. Trobareu tota la informació a dinerocredit.com, també a Passeig de Gràcia 101, veieu aquí sobreimpressionat, o trucant al telèfon 93 11 22 677. 93 11 22 677. No importa que estiguis a Ràdio Esnef, i facilitats a l'hora de pagar bimensual, trimestral, esperaran sense cobrar una herència. Si voleu un préstec, no espereu més. dinerocredit.com. A veure, caverna, estàvem parlant de fitxatges, i jo crec, Jordi Alburquerque, que quan parla l'agent FIFA... Ah, que no ho era, no? Sembla que no ho és. És un actor, no? Senyor Gallardo. És un showman, no? Un showman que jo crec que... El millor ell es creu les seves pròpies mentides. També hi ha gent que passa. Ja, però a la gent no l'enganyem. Això és el trist, això és el trist. Aquest senyor no es dedica a això. D'actuar. Messi sigue en el Barça. D'actuar gaire bé perquè... No, no, no. Ho dic perquè aquest... I no pot dir que ho és quan no és així. Gallardo, no? Gallardo. François Gallardo. No, Francisco. Francisco Gallardo. Paco. És Francisco. És que vam veure el seu DNI un dia, te'n recordes? I no és François, és Francisco. Francisco Gallardo. S'ha posat exòtic, ell. A part, et fa un laudrum. Perquè ell té que mirar la càmera, però com has mirat en el Pedrerol, en lloc de mirar la càmera, està mirant a ell per veure-lo si l'està sentint amb el cap. A tu què et sembla? A mi com a personatge em fa molta gràcia. Jo crec que és bo i és positiu. Dóna espectacle als tempos, als tèmols marcats, perquè li haurà de dir lo de les gafes, mira a càmera, mira el guion. Jo crec que això ho té molt ben après i realment li dóna joc. Però escolta, com diu Carazo, un senyor que porta tota la temporada dient que Messi se'n va del Barça i ara ha renovat per més diners que mai, és que hauria d'estar sota la taula. Però és que segueix sense negar-ho, eh? Ell segueix dient que Messi és possible que marxi. Ell diu que ho neguis tu. Dígamelo si puedes. Sí, sí. Demiéntemelo. Però mira la càmera. Mira la càmera. Demiéntemelo. Dime que es verdad, dime que es verdad. Yo tengo mis dudas. Sí, però, Diego, això... Yo tengo mis dudas. Els professionals com tu, o com el Jordi Alburquerque, que ho sou, us fa molt mal. Perquè quan a la tele algú ve i diu que és representant, ho és. François Gallardo no ho és. És que és vergonyós, és vergonyós. Perquè al final, ja no que ell diu que és agent FIFA quan no ho és, i això vas a la pàgina de la FIFA i sortim els que estem i els que no hi són, doncs no hi surten. A part d'això és que, ostres, enganyar la gent i tenir una persona que, a part, el Pedrerol sap que aquest tio està dient mentides, perquè no para de dir mentides. Doncs, ostres, sap greu, i aquí m'ha arribat fins a aquest punt, de tenir una persona així, un showman, que al final la gent li faci gràcia quan és un mentider. És que el problema és que li donin bola. Perquè, clar, aquell misteri, aquella música, aquelles ulleres... Com a showman, jo m'ho passo pipa. Ara, com a credibilitat, zero. Però és com tot. Quantes vegades la pregunta que fan és robo al Madrid? O robo a l'equip que ha jugat contra el Barça aquella jornada? Ja t'ho has de prendre a conya, perquè no queda d'una altra manera. Doncs ara veureu què és el que diu el showman, François Gallardo. Luis Suárez. El Kun Agüero. Falcao.
y Llorente. Tres seguro. De los cuatro, ¿quién no estará en España? Depende de su recuperación y de cómo se desarrolla el Mundial, que es Falcao. ¿Falcao podría recalar en qué club la temporada que viene? El Real Madrid. Fernando Llorente. Y sorprenderá. No es el Real Madrid. Y el Barcelona. En Sport aparecía como posibilidad el fichaje de Llorente por el Barça. Inviable. Hoy. Valencia. Correcto. ¿Dónde va a jugar Luis Suárez la temporada que viene? Todo sigue su curso y se vestirá de blanco en el Real Madrid. Y nos queda el Kun Agüero. Acabará en el FC Barcelona. Pero está condicionado a una cosa. Solo una cosa. La salida de Leo Messi. El Kun Agüero en lugar de Leo Messi. Correcto. Sostenella y no en Mendalla. Es que es buenísimo. Es buenísimo. Si viene por Messi, se va a ir Messi. Son unos monólogos la Paramount. Pero es que es increíble. Digo, solo si se va Messi. Pero si ve el Kun Agüero es porque es queda Messi. Es al revés. No, porque quiere jugar con Messi, aparte. O sea, de verdad, como això, man, yo es que me río muy mola aquesta estona. Els monosíl·labs, però ara, si li vols donar credibilitat, carajo, sí, no portes aquest senyor. Ara, com a showman, el que vulguis. No se puede engañar al respetable. No. S'han de dir les coses com són. Jo vine dient tota la temporada que Messi se va, Messi se va, Messi se va, que, bueno, a mi en el, en la primera vuelta, estaba yo con él en el mismo programa, y dijo que el Nápoles fichaba a Son en el mercado de invierno, que no sé qué otro club italiano fichaba a Mascherano en el mercado de invierno. Sí, sí. Aquí us estem explicant el que sabem, eh? Tenim agents FIFA, tenim periodistes, tenim... Quiero decir que pega tiros al aire y claro, alguno acertará. Alguno acertará, seguro que alguno que no en el Barça, capaz de lo ser. De mil tiros al aire, pues alguno acertará. Perquè, escolta'm, Carazo, tu ens has dit en aquest programa fa una estona que el Barça vol Coque, i això ho sabem, però hi ha alguna opció real que vingui Coque? Hay dos jugadores que llevan ya mucho tiempo detrás de él. Uno es el... de Paris Saint-Germain, el Marquinhos, y otro es el Coque. Coque. El Coque es primordial en el centro del campo. Luis Enrique vola a Coque. Buscan un sustituto más bien de Xavi. Y hay dos jugadores en la Liga Española que tienen perfil Xavi. Ander Herrera, del Atlético de Bilbao, y Coque del Atlético. ¿Quién está más a prop de venir, Ander Herrera o Coque? Con eso, de los dos se ha hablado. El Barça que era Coque, porque le ve con más fuerza, con más llegada, incluso con más tiro. ¿Cuánto costaría Coque, Carazo? El Coque tiene una cláusula de 60 millones. Yo creo que el Atlético de Madrid por 40 lo traspasaría. ¿Coincidió tots? Lo que pasa es que en esta operación podía entrar Tello, porque el Atlético de Madrid quiere a Tello. Yo lo que le pregunto a Carazo es, realmente, si se piensa en Coque como sustituto de Xavi, es que es vol para tareas de distribución de juego. Coque no ha tenido realmente en el Atlético el sistema del Barça. El propio Xavi, te recuerdo una frase... Dijo que era el principal candidato a suplirle. A suplirle, sí, en la selección. Pero el Atlético de Madrid no tiene realmente la distribución de juego. Pero juega muy parecido, primer toque... Toque corto, toque largo, diagonales, lo hace todo. A mi Jordi, Coque, ho vaig dir aquí públicament, m'encanta, eh? A mi aquest any Coque m'ha semblat el millor migcampista d'Europa, i la gent se'm reia, doncs jo ho penso. Ha fet una temporada brutal, jo coincideixo totalment amb les informacions que té Carazo, el que vol el Barça al mig de camp, la primera opció, és Coque, sobretot perquè Luis Enrique vol tenir un mig del camp més vertical i més físic. És a dir, Coque té aquest perfil, Coque, i el Barça intentarà... Però si Rafinha és titular i Coque és titular, no juguen Xavi ni Iniesta. És que Xavi tindrà un paper secundari. Sí, però Iniesta és realment... És que si ve Coque no ve de suplent, eh? Tu no has gastat 50 milions d'euros per un suplent. Però també hi ha, si tu tens a tres titulars per dos jocs, que serien en aquest cas Rafinha, Coque, Iniesta... entre dos... I Xavi algun partit jugarà? No, perquè falta el partit defensiu, que seria Mascherano o Sergio Busquets. No, però jo dic que juguin només. Ah, entre dues posicions. Tres jugadors entre dues posicions. Luis Enrique mai ha jugat en doble pivot, i no jugarà en doble pivot defensiu. Jugarà o Mascherano o jugarà Busquets. I llavors tens dues posicions que saltaran entre Rafinha, Iniesta i Coque, si ve Coque. T'agrada Coque, Edu? Molt. A mi molt, també. Jo el que espero és que,
Com que l'any passat, no sé si us recordeu que quan va haver-hi el fitxatge aquest estrany del Villa, es van dir que hi havia unes clàusules estranyes per allà, que si preferència del Barça per algun jugador... Sí, per no ser la Coque. I Courtois. Doncs jo això és el que... L'opció era solo mejorar l'oferta del... I l'opció, us dic jo qui era, Oliver Torres. De l'equipo que lo quisiera. I Oliver Torres. Oliver Torres és l'opció. És un poco lo del Arsenal con Cesc. Sí, sí, sí. Que tiene la opción de igualar. Mireu, m'agrada tant Coque, i ho dic en sèrio, m'agrada tantíssim Coque, que si ve al Barça sóc capaç de muntar un pollastre amb tots els rondaires amb els de Sant Lleí. Què us sembla? No, no, buen sitio, el mejor, el ideal. És que allà la gent pensa en els de Sant Lleí... Un paraíso gastronòmic. Un paradís gastronòmic i, escolta, i de fisonomia. Uns paratges increïbles. El Quique Guas, que té 3 helicòpters, ens ha dit que ens deixava un. El vermell ens ha dit que ens el deixava. O el taronja, bueno, des d'on és el dia que l'agafis. Però es pot arribar amb helicòpter. Estàs aquí per organitzar un casament a 20 minutets de Barcelona. Una comunió, una celebració exclusiva, un aniversari, el que vulguis. Mas de Sant Lleí, un autèntic paradís, com diu Carazo, gastronòmic, però també uns paratges immillorables. 93 845 88 22 o a la pàgina web masdesantllei.com. La gent diu, és molt maco, però i si plou? Però què no veieu aquests interiors? Si t'has casat i plou, tens mala sort i plou. Els interiors són tan bonics com els exteriors. I disfrutes el paisatge des de fora. I tant que sí. Vinga, ens demostres ja, Jordi, en Jaume... Jo em giraré cap a Mojica perquè vegi que li sonarà com a música celestial de Vivaldi i Mozart, el que li diré. Igual pot fer com Gallardo, es va girant cap allà i em va mirant. No, jo no faig teatre perquè és una realitat tan gran. Parlem primer de l'Eurocopa del 2008. Recordem-nos que era quan es va fer el passadís al Madrid, al Barça. O sigui, estem parlant d'un cicle triomfant pel Madrid. Es convoquen 4 jugadors culers per 2 madridistes només. Anem al Mundial del 2010. Es convoquen 9 jugadors culers per 5 madridistes. Passem ja després a l'Eurocopa del 2012. Serien ja 8 culers per 5 madridistes. El nucli, més o menys, sempre és el mateix. Cesc, Iniesta, Xavi, Sergio Busquets, al mig del camp, que realment no hi ha cabut amb ningú jugador que no sigui del Barça. La llista d'aquest any del Mundial ja diu molt. L'equip campió, el de la dècima, aporta 3 madridistes. És absolutament lamentable. Jugadors culers, 7. I ja anem, com això no, potser no em creu, mirem el dibuix tàctic. Jo he portat seleccions que han fracassat, com va ser, per exemple, l'Eurocopa del 2004, que vam quedar eliminats a la primera fase a mans de Grècia i Portugal. Va ser un desastre. Potser a vostè li va agradar perquè estava a Portugal enmig de tot plegat. Hi havia un sistema tàctic que era el 5-3-2. Sistema que era en aquella època de l'Atlètic de Madrid i el Deportiu de la Corunya, que no li van donar sort. Després vam passar al Mundial del 2006, on també vam quedar eliminat a vuitens per una França de puro del Zidane acabat, el Pires, el Petit, una França que no feia por. Una França que estava... Sí, estava bastant. Amb el sistema tàctic del Real Madrid d'aquella època, el 4-4-2. Venim a l'època d'èxits, ja. Que és un sistema que només s'ha utilitzat al Real Madrid. No, però jo crec que s'inspiraven cap a l'equip potent d'Espanya. No, ha estat un sistema, diguem, clàssic de futbol de tota la història. Venim ja als èxits. Era el sistema que utilitzava el Real Madrid. Mundial 2010. Quina casualitat. 4-3-3. Amb un mig distributiu i amb 3-2 volants que aporten joc. Que es va guanyar el Mundial, hi havia 7 jugadors del Barça i només 4 del Madrid. Els del Madrid no deu caure en gràcia el del Bosque, i això que del Bosque és del Madrid. I ja venim a l'Eurocopa del 2012, on ja va ser brutal. Ja van haver 10 jugadors del Barça amb un sistema de joc també del 4-3-3. Són coses irrefutables, jo diria, a part del gol d'Iniesta, el gol de Puyol, també diríem del mig del camp, que és el del Barça. Em pot rebatir, però crec que això és una prova palpable. És a dir, quan s'utilitzava el sistema tàctic i els jugadors del Madrid es fracassava, quan es va passar els jugadors del Barça, tot i que a vegades jugant doble pivot, moltes vegades sense Xavi Alonso i Busquets... Però amb un 4-3-3... I sempre amb un o dos davanters, que és una cosa que no ha esmentat en cap moment el senyor en Jaume. És a dir, la selecció espanyola durant l'any 2012, fins i tot el 2008, va jugar amb dos davanters de referència, que eren el senyor Torres i el senyor Villa. Aquests, encara a dia d'avui, s'arrosseguen. Va ser a l'Eurocopa del 2008, perquè encara no havíem vist el que era el... La pòfima màgica no l'havíem vist, senyor Mujica. És un equip que es vanaglòria de no jugar amb davanters. La selecció espanyola sempre ha jugat amb un o amb dos davanters. Això per un lloc. I després, jo em sap greu, senyor Lesant, no portar tants papers, no poder fer un informe tan complet, però a mi l'única cosa que em demostra tot això és quelcom que jo em resistia a creure, que és que existia un lobby realment barcelonista dintre de la selecció espanyola que se dedicava a empènyer fora els jugadors del Real Madrid. L'ha enfadat el tema d'Arbeloa i Carvajal? Ara, que ha apuntat les dades, 4-2, 9-5, 8-5, i ara
3-7, any 2014, em demostren els números que em porta aquí el senyor en Jaume, que realment és així, que li tenen el cap menjat al senyor del Bosque, no sé quin és el mecanisme que utilitzen, però hi ha gent dins de la selecció espanyola que es dedica a empenyar fora els jugadors. O que Madrid tiene todos extranjeros, també. Però com pot dir això? Titulares o... O que Madrid tiene pocos españoles. Els tres que queden... Però que Madrid tiene pocos españoles. Què vas a aportar? Han tingut un dels millors laterals d'Europa aquesta temporada, que és el senyor Carvajal, que no entra a la convocatòria de... Ah, però el problema és Carvajal o és Arbeloa? Està Arbeloa, que és un històric de la selecció. Deixeu-me que digui una cosa. Jo crec que Carvajal és injust que no estigui a la llista, sincerament. Però està Juanfran. M'és igual que sí. Però està Juanfran. Sí, però Carvajal es mereix estar a la llista. Uno o otro. Una temporada impressionant. Ha hecho una temporada para mí. Una temporada impressionant. Juanfran, claro, es que era uno o otro. No, pero tienes que ser uno o otro, porque la pelicueta... És que Carvajal sí que va a Ribery. Ha hecho otra temporada que... No toca bola a Ribery. El Bosque ho ha guanyat tot amb aquest grup. Per mi, almenys. I la base ha de ser el mateix grup. El segundo Juanfran. Jo crec que Carvajal no va per un tema jeràrquic. Perquè Carvajal, fins fa 4 dies, no era ningú dins de la selecció espanyola i ara no el pot portar i donar-li aquests galons a Carvajal. Però que s'ho mereix, sí. Sí, a veure, ha fet un tram final. Jo crec que s'ho mereix. I sobre el que deia el senyor Mújica, a mi em sorprèn que digui això, perquè què vol que porti? Arbeloa, que Arbeloa no es parla amb Casillas perquè hi hagi mal ambient a la selecció. És normal que no porti jo. I perquè no se habla con Casillas. Però esto pasa en todos lados. El cas de Mata, és el cas de Villa. ¿Por qué no va Tevez con Argentina? Claro. Es lo mismo, o sea, que se prioriza el grupo. O sea, que es normal esto, pasa siempre, pero pasa sí en todo el mundo. Pero sí que se la buena temporada. Realmente en el Mundial 2010 bien, convocaron a Cap de Vila en el lateral izquierdo, hizo una temporada que no tenía una jerarquía tampoco total. Y realmente el rendimiento de Carvajal sí es bueno. No, no, Pepe, no Carvajal sí, está bueno con Arbeloa. Pepe Reina va al Mundial. Pero Pepe Reina porque... Por grupo, hace vestuario, por grupo, que se prioriza eso muchas veces. ¿Quién será para vosotros, Diego? Para tú, os pregunto todos, ¿qué creo que será el mejor jugador del Mundial? És una pregunta que farem d'aquí a que comenci la Copa del Món, a veure qui encerta. Jo crec que Reus, que Alemanya serà la selecció. Reus? El millor al Mundial? Sí. Jo te diré... Tu què dius? Tengo que responder, no. Messi, no? No, però sí. Messi. Mujica? Eden Hazard. Hazard. Sí. Jo dic que Messi, Carazo. Un blaugrana. No, perdona, jo dic Neymar. Un blaugrana. Jo dic Neymar. Jo anava a dir Neymar, també. Neymar, Carazo diu un blaugrana. Un blaugrana. Sí, sí, Neymar, Neymar. Neymar? Jo, sense cap mena dubte, Neymar. Jo crec que Neymar serà l'estrella del Mundial. Sí? És a casa seva, sent important, té el deu a l'esquena, juga a la seva posició. Ho he preguntat, eh? Ho he preguntat, ho preguntaré cada dia als rondaires. A veure què m'han dit. El Marc Ordóñez diu Messi sense dubtar-ho. Nicolás Luque diu el millor serà Iniesta. Javier Ochoa, Messi. I l'Isaac diu Dios, amb el logo típic de Messi. Xavier Empordanès parla de Neymar. També us he preguntat, us agrada Claudio Bravo com a segon porter del Barça? El Toni Fernández diu no, abans portaria Willy Caballero. El Lluís Flores diu Bravo, aquesta temporada ha estat més regular, tot i que fa cantades. Jordi Cuenca diu no al Bull. Paul Newman, un pseudònim, diu no. Va regalar un gol a Villa al Mundial de mig camp i el mateix amb Bale aquesta temporada. I Jaume Casals diu sí, Bravo sembla millor, més jove i més barat que Navas. També he preguntat si consideren que Cesc Fàbregas ha fracassat al Barça, donat que serà el primer jugador que sortirà del Camp Nou. Felipe Navarrete diu, no crec que hagi sigut un fracàs. Carlos Pérez diu, relació, rendiment, preu és un fracàs. Marino Pérez diu, jo no diria fracàs, però està clar que Cesc no serveix pel sistema de joc del Barça. Luis Valle diu, sí que ha fracassat. De fet, aquest any està jugant molt malament i perd moltes pilotes. I Toni Trallero diu, cada any ha fet només una bona primera volta. I la segona, penosa. El que sembla, Cesc Fàbregas no ha calat com tots imaginàvem que faria. Segur que el primer, ell, tenia moltes ganes. Hi ha una segona volta penosa, però la mateixa que ha fet l'equip i la mateixa que va fer l'any passat. És a dir, el que potser s'hauria d'analitzar és què ha passat amb el darrer terç de la temporada, tant aquest any com l'any passat. Jo crec que el problema de Cesc Fàbregas, crec que la seva posició en el Barça no existeix. Aquest era el problema, perquè ell a Anglaterra jugava... No juega donde debía jugar. No, però és perquè no existe esta posició en el Barça. Perquè l'única que podia fer és de fals nou amb Messi, tampoc és un fals nou. Ell jugava de mitja punta, un mitja punta molt anàrquic, amb molta arribada, amb recorregut, i aquí en el Barça aquesta posició no existeix. O tens interior o tens fals nou, i no és ni un interior ni un fals nou. Però ha fracassat per vosaltres? Fracassar no està tan nivell, però fracassar... Jo no l'ho transposaria. Per mi, no ha fracassat. Jo m'he de mullar. Per mi, fracassar no. Fracassar és una paraula molt gran. I Cesc ha fet molt bons partits. És veritat que ha tingut davallades importants, sobretot físicament a les segones voltes, però també és cert que és el segon màxim assistent en la Lliga
i que quan no ha estat Messi l'ha suplit jugant de fals nou... A veure, jo estic amb Carazo, jo tampoc el traspassaria. Jo crec que fracàs... No... A més, amb el Luis Enrique pot donar-li una nova empenta. Però si vols fer caixa, és dels jugadors... Això és un altre tema. No hi ha calés, no hi ha calés, has de buscar caixa amb aquest jugador. És que a mi m'ha fet molta gràcia... ...que fes el rol que feia Xavi, perquè potser també pot canviar de posició. Quan un jugador és bo, Iniesta quantes vegades l'hem posat a l'extrem amb el Barça? I ha rendit. Però no, Iniesta no, l'extrem no estava bé, Iniesta. Esto de hacer caja o que no se lleva bien con el entrenador, eso a mí no me gusta, porque ¿por qué se fue todo? Vamos a ver, que él me lo diga. Por Guardiola. Porque, ya lo sé, pues lo que estoy diciendo. Que eso es que porque al entrenador no le gusta. Carazo, esto va a ser un gran error. Tiene que haber un director deportivo que dice, no, no, porque al Guardiola se puede ir a los tres meses. No, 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 pero yo creo que se priorizó este grupo también, ¿eh? Que todo... Claro. Ay, no, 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 no. ¿Cómo que no? ¿Cómo que no? Con Ibrahimovic sí hubo lío. Con Eto'o no hubo lío. Charla con los jugadores. No, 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 solo hubo un lío. ¿Un lío? Un lío. Se llevaba por un día bien y un día mal. No, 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 yo te lo digo, yo te lo digo. Finalmente le llamaba Papi a Carazo. Un año. Yo te lo digo. Un año. Cuando cogió por el pescuezo al canterano... No recuerdo ahora si no los nombres. A Boyan. No, a Boyan no, no. También hubo problemas. Este fue otro, el de Boyan metió, fue... Metió tres no goles verdad, en el Camp Nou y se lo llevó el Pichichi, el Forlán. Sí. Y ahí fue por culpa del... Un central, era. Que se fue a Layas. Ostras, era no caic. Ulagué. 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 Pues a este le cogió el cuello porque el Forlán le metió tres goles en el Camp Nou en el último partido. Y le quitó el Pichichi. Le quitó el, bueno, y la botadera. Y le tuvo que separar el Puyol. Y tuvo el percance de Ronaldinho cuando hizo unas declaraciones, pero que tenía más razón que un santo, porque Ronaldinho vivía más de noche que de día. Eso parecía, Carazo, se hablaba del desembarco de Normandía. Y ahí se ganó el afecto de todos los canteranos. Ahí se ganó el afecto de todos los Aquell canteranos. Aquel día el Barça semblava el desembarco de Normandía. Xapa. I això em dona peu a parlar amb l'Eduardo de Vicente, d'un cicle que ha organitzat amb les millors pel·lícules de cine bèl·lic de la història, perquè el desembarco de Normandia és una efemèride que compleix aquests dies. No? Exacte, es compleix precisament aquest divendres el 70 aniversari del desembarcament de Normandia. Nosaltres ho volem celebrar fent un festival de cinema bèl·lic amb les millors pel·lícules de la Segona Guerra Mundial, però a més a tot luxe. És a dir, a la pantalla més gran de Barcelona, el cinema Aribau, el que té més bon aforament, perquè veure... Les pel·lícules que et diré, amb un iPad, amb un ordinador, no és això. Si em dieu que les heu vist així, no les heu vist. Perfecte. Perquè nosaltres fem, per exemple, Un puente lejano, que és aquella dels paracaigudistes. Això quin dia ho feu, el dijous? Aquesta és la primera, el dijous. Perquè és un cicle que podeu anar cada dia, no? Exacte. Són 5 dies i cada dia hi ha una pel·lícula. El dijous arrenquem amb Un puente lejano, de Richard Attenborough, la pel·lícula dels paracaigudistes, que és brutal veure-la en pantalla gran. El divendres 6, com que és el dia D, el dia del desembarcament de Normandia, fem Salvar el soldado Ryan, que potser és la pel·lícula que millor mostra la cruesa i el que realment es va patir aquell dia. El dissabte 7, una de les grans pel·lícules que jo m'ho passo pipa, La gran evasió, que a més tota la gent del món de l'esport recordarà l'escena de l'Steve McQueen muntat amb aquella moto que intenta saltar la tanca. Bé, l'Steve McQueen, per cert, era el que feia totes les escenes i tota la història de la moto la va ficar ell perquè en el guió no existia. Va ser un invent seu, tot i que l'escena de la tanca no li van deixar fer perquè la va fer una vegada, li va sortir malament i va dir al director que no prendrem mal. I mira, us explicaré una cosa molt divertida. L'Steve McQueen era tan fan de les motos que li va dir, hosti, no em deixes saltar la tanca ara, doncs he de fer una altra cosa. I llavors es va posar a fer un dels alemanys que perseguien l'Steve McQueen. Llavors, per meravelles del muntatge, Steve McQueen es persegueix a si mateix. El que passa és que no es veu, clar, evidentment... Però ell volia fer l'escena de persecució. Sí, ell volia sortir. Després, el diumenge, una altra gran pel·lícula, que és El puente sobre el río Kwai, de David Lean, guanyadora d'un munt d'Oscars, amb aquella sintonia inoblidable del coronel Boogie. I acabarem el dilluns, però el dilluns no us puc dir què farem. No, sorpresa, eh? Va, que és sorpresa, és sorpresa. Només us dic que és una de les grans pel·lícules del gènere, una pel·lícula que quan la veieu a la pantalla direu, ostres, sí, em ve de gust. Perquè també és de repartiment i tot això. I al final de la pel·lícula, una cerveseta de regal. Exacte, cada dia ens ajuden les cerveses Moritz i cada dia, per acabar, una cerveseta i comentem la jugada i tot això. I escolta'm, Edu, on poden trobar la informació? Doncs això, mira, tenim una web que és celuloidcine.com, celuloid amb dues L's, i si no, de tota manera, les entrades es poden aconseguir a Ticketmaster o al mateix Cinema Aribau. Valen cada dia 7 euros, són totes en versió original subtitulada, excepte la pel·lícula sorpresa.
perquè com no la diem, bueno, va, vinga, 3,5. Ho deixem a meitat de preu, però el dia de la pel·lícula sorpresa estic convençut que serà una de les que més agradarà a la gent. Doncs no us ho perdeu. Per cert, que m'està dient la Bea que ens està trucant moltíssima gent per saber com anava aquesta promoció d'Esportium, que ens regalava en Gol Mundial. Tota la informació, atenció, la trobareu a esportium.es/golmundial. esportium.es/golmundial. I no us enganyo, eh? Entreu a esportium.es. A la casella Codi Promocional heu d'escriure La Ronda, tot junt i amb majúscules. La Ronda, tot junt i amb majúscules. A partir d'aquí teniu 4 oportunitats de fallar, perquè us donen un bonus de 200 euros, que traduït d'una altra manera són 4 opcions d'apostar 50 euros, que si falleu us tornen els 50 euros. I a més, quan realitzeu una primera aposta de 20 euros, amb un marge de 2 euros de quota, o més, tindreu automàticament Gol Mundial gratis, que us permetrà veure els 38 partits en exclusiva de Gol Mundial totalment de manera gratuïta. Us donaran un codi i podreu veure tots els partits del Mundial, fins i tot aquests 38, sense cap permanència. Més informació a esportium.es/golmundial. esportium.es/golmundial. Amb això acabem el programa d'avui. Jordi Alburquerque, Eduardo de Vicente, moltes gràcies. José Luis Carazo, Javier Pérez Mojica, Diego Martínez i també Jordi Anjaume. A tots vosaltres, emplaçar-vos a demà a les 11:00, aquí al Punt Avui Televisió. Adéu-siau i molt bona nit.